Ganivetades d'esquerres. El cap de setmana hem estat entretinguts veient l'enèsima crisi intestina d'un partit d'esquerres, amb l'habitual escenificació dramàtica. En aquesta ocasió ha sigut la defenestració de la síndica del grup parlamentari de Podem, Nayara Dabó, a mans de la coordinadora autonòmica, Pilar Lima, en una mena de rapidíssima vendetta que em sembla particularment innecessària i inoportuna. Per començar, la lluentor dels ganivets en l'esquerra enmig d'un moment delicat en la pandèmia i mentre el preu de la llum continua pujant com si Podemos no estiguera en el govern de l'Estat, no resulta un espectacle gens edificat. Mostra una preocupant manca de connexió amb les preocupacions de la societat i molt possiblement dels seus votants. A més, substituir Dabó just quan havia aconseguit un mínim protagonisme i una presència mediàtica acceptable és com tornar a començar. Em pregunte quants valencians i valencianes podrien dir el nom d'algun representant de Podemos al País Valencià. Lluny de consolidar rostres i veus, continua amb el ball de noms que ha caracteritzat aquesta formació política pràcticament des de la seva fundació. 5 portaveus en 5 anys. Però és que, a més, Pilar Lima havia fet bandera del fet que el cap del partit i del grup parlamentari no havia d'estar ocupat per la mateixa persona. En un insospitat gir de guió, ara ella va acumular els dos càrrecs malgrat no comptar de manera clara amb el recolzament del mateix grup parlamentari que va encapçalar. Entre d'altres coses, s'ha mostrat com una d'aquestes polítiques gens de fiar que poden canviar d'opinió de manera sobtada o sostindre estratègicament posicions en les quals no creu o mentir obertament per sorprendre els seus rivals que quasi sempre són companys o companyes. Pilar Lima mostra així un important grau de maquiavelisme digne de Game of Thrones i deixa en una posició molt delicada el flamant vicepresident Rubén García Dalmau, que m'imagine que a aquestes hores estarà preguntant-se si serà ell el proper objectiu d'aquest nou frenesí de Lima per l'acumulació de càrrecs. A més, veient la trajectòria recent de Podemos a altres llocs de l'estat espanyol, al País Basc, a Galícia, a Catalunya, a Andalusia i segur que me n'estic deixant algun, tinc curiositat per saber si aquesta ganivetada és autònoma o teledirigida o beneïda des de Madrid. En qualsevol cas, que Podemos una i altra vegada reedite el pitjor caïnisme de l'esquerra és una pèssima notícia, perquè en algun moment va semblar que aquesta força que suposadament naixia de l'embranzida del 15M podia ser diferent, descentralitzada orgànicament i respectuosa amb les especificitats de les diferents autonomies i nacions de l'Estat. Al cap i a la fi, ha vingut a repetir punt per punt el guió de l'esquerra jacobina clàssica, la fèrria jerarquització, la incapacitat d'integrar candidatures derrotades, fins i tot derrotades per poc, en processos interns, és a dir, la tradició del corró, i la subordinació de l'estructura suposadament federal als designis i jocs estratègics de la direcció de Madrid. I aquest guió, només pot quedar un, ja sabem com acaba. Podemos camina decididament cap a l'autodestrucció i la irrellevància també al País Valencià. Veurem què queda després d'aquest extraordinari malbaratament d'il·lusions i d'esperances de canvi.